El canvi d'ubicació de la representació teatral, un concert de sardanes o l'espectacle del Club Patinatge Artístic Porqueres són algunes de les novetats que incorpora l'edició d'enguany de la Festa Major de Porqueres, que tindrà lloc del 17 al 20 de maig. Aquest dilluns al migdia se'n va presentar la programació completa, així com el cartell, que és una imatge de l'església de Santa Maria de Porqueres vista des de lluny i pintada per l'empresari jubilat Miquel Callís. També es va presentar Pere Vinyoles com a pregoner, persona molt vinculada al municipi i actual president de la Comissió de Festes de les Pedreres. Les seves paraules obriran la Festa Major el divendres dia 17 a les 9 del vespre. Durant la presentació, l'alcalde Francesc Castanyer posava molt èmfasi en la gran implicació de les entitats en la festa. Arribar doncs, a una quinzena edició amb el nivell d'implicació de diverses entitats i gent a nivell particular doncs, realment és un dels objectius que es buscava amb la festa i realment doncs, com a Ajuntament estem molt contents que aquesta festa doncs, vagi sumant anys i que cada vegada doncs, es vagi implicant a més gent. Una de les jornades més especials per als porquerencs i porquerenques serà la del dilluns 20 de maig, dia de festa local, en què es fa l'esmorzar del Canut i la Gran Badallada. Enguany la diada es reformula i se substitueix el country per un concert de les anxovetes. A més, i seguint l'aposta del consistori pel reciclatge, s'està treballant perquè el recipient on se serveixi la vedella sigui comestible per tal de no generar residus. Com dèiem, entre les novetats destaca també un concert per commemorar els 20 anys de la Cobla Principal de Porqueres, previst pel dissabte a la tarda. Com a novetat aquest any, arran del 20è aniversari de la Cobla Principal de Porqueres, tindrem un concert de sardanes al mateix pavelló, un concert que preveu que serà una novetat i que, per tant, tothom que pugui assistir-hi doncs, podrem reviure una mica les sardanes, doncs, és una vista diferent, no tant a nivell de moviment i de sardanes, sinó més a nivell d'auditiu, de poder gaudir doncs, d'una bona audició. Les novetats conviuran amb altres propostes clàssiques, com l'homenatge a la bellesa, l'aplec de primavera, l'exposició de flors, la trobada castellera o els concerts de barraques. Aquest any hi actuaran Malhumorats, Pupiles, Peluques, Micos i Coales, Auxili i Senyora Oca. Diumenge hi haurà també un concert familiar amb el Pot Petit, Pla B i el Punxadiscos Nifava.